Hola, nois i noies, com esteu? Doncs jo aquí a casa, ja ho veieu, i us faig aquest vídeo perquè us volia ensenyar a fer un diari, però una mica diferent, i perquè tingueu alguna manualitat xula a fer. Les úniques coses que necessiteu són papers, com els que tinc jo aquí, bueno, els meus són decorats molt guais, però si teniu qualsevol cartolina que la pinteu vosaltres, ens funciona, sí? Papers normals, un llapis, cola, tisores i alguna cinteta o alguna cosa, val? Què és el que heu de fer? Doncs és super fàcil. Ara m'aixeco una mica i veieu només les meves mans, val? Ah, i un cartró, perdó. Me l'he descuidat el cartronet. Sí? Primer de tot, heu de buscar un cartró, una caixa vella i tallar-ne dos a la mateixa mida, val? Que siguin iguals, perquè si no, no queda bé si no són iguals. Després, heu d'agafar un paper, cartolina, el meu no és cartolina, és una miqueta gruixut, però no és cartolina, val? Un paper i doblegar-lo en tres parts que siguin iguals, sí? Després, doblegarem les dues puntes gairebé iguals. No em dona exactament igual, però no passa res, no cal. D'acord? Vale, això ho farem mínim amb 4 papers, d'acord? Amb 4 fulls. Quan ja ho tenim fet, el que farem serà retallar pestanyes, perquè, mireu, el que jo vull que us quedi, això ja ho tinc a mitges, perquè ja ho tenia preparat d'abans, val? El que jo vull que us quedi és un diari com aquest, sí? I que després, quan l'obriu, s'obre amb ziga-zaga. I ara l'acabarem, val? I aquí podeu escriure, enganxar fotos, val? Com vosaltres vulgueu. I per l'altra banda, se m'ha arrugat, perdó, passa el mateix. Sí? Llavors, què és el que hem de fer ara? Què és el que ens falta aquí? Doncs jo ara faré la segona part. La primera part és el mateix que el que faré ara. Jo ja m'he preparat abans, com a bona youtuber, una. Sí? Això va així i així. Val? Però ara faré aquesta amb vosaltres. Sí? Ho retallaré de la mateixa manera que tinc l'altra. Com que ja tinc els doblecs marcats, el que faré serà retallar primer això per aquí, sí? I jo ho tinc malament. No. Sí, bueno, és igual. Aquests el retallo també. Fora tots dos. I retallar el del mig. En realitat us ho podeu inventar, perquè llavors tindreu les pestanyes com vosaltres vulgueu. No tenen per què ser totes iguals. Esteu aprofitant per fer moltes coses, o no? Aquests papers que em sobren són els que jo he aprofitat per decorar la portada. Sí, així no llancem res, que és el més important. No llançar coses. Ara què farem? Ara això ho enganxarem junt, val? Perquè no ens quedi un cantó de color blanc, que és molt lleig. Jo agafo la meva cola, és cola líquida, vosaltres podeu agafar la que tingueu a casa. No li poso cola a les pestanyes, només a la part del mig, d'acord? Per
perquè clar, si no, no es podran moure les pestanyes. I per ara volem que es moguin, val? Recordeu no deixar la cola destapada por ahí, perquè si no és un rotllo. Intentem enganxar-ho que quedi bastant exacte. Ho intentem, farem el que podrem. Vale? I després tornem a fer els doblets. Jo faig servir aquesta cosa que és per doblegar millor, però ho podeu fer amb un regle. Ok? I ho dobleu ja de ziga-zaga. Vale? Si després ens passa això com a mi, ho retallem i punt. Ok? Vale. Què faig ara? Doncs molt fàcil. Això. Aquesta decideixo que va cap aquí. I ben doblegat tot. Va superbé doblegar amb un regle perquè els doblets queden ben fets, val? I el que ens sobri després, i quan tinc la serpa aquesta ben feta, simplement l'enganxo i llavors tindré una serp més llarga, ok? És molt fàcil, veieu, no? Que és molt fàcil. Que no m'he inventat, que era molt fàcil. Si no ho he enganxat exactament igual i em queden paperets blancs, doncs, mireu, ho retallo. I final. Ara estic posant aquí cola per enganxar i que quedi bonic. I ara enganxarem aquest final de cuc amb aquest final de cuc. Val? Ho podem fer o amb cola, que queda ja molt bé, o si teniu cinta de doble cara, també serveix. Jo ho faig amb cola, ok? Poso bastanta. I ara sí que he d'intentar que em quedi perfecte, No sigueu xapusseros i xapusseres. Ok. Com que s'ha d'assecar una mica la cola, no vulgueu córrer amb assecar les coles i les coses, mentrestant us ensenyo a decorar el cartró, que serà la contraportada. Què he fet? He tallat un paper i aquest paper l'enganxarem en el cartró. Fàcil, no? Val? I ara, per forrar-ho i que ens quedi bonic, agafo i em dibuixo les pestanyes. Per on retallaré. Les veieu? I retallem. Aquí, si no retallo perfecte, no passa res. Sí? Ara, simplement doblego, que em quedi ben doblegat. Doblego. Doblego. I doblego. Sí?
posarem cola i pim-pam, ho tenim fet. L'única cosa que sí, que ara ho heu d'agafar una mica fort perquè us quedi enganxat. Si no, s'aixeca. Què més necessitarem ara? Necessitarem, abans de res, el cordillet aquest. Per què el cordillet aquest? Perquè després per lligar el diari, val? Com l'enganxarem? Doncs d'una manera superfàcil, amb celo. Sí? Enganxarem celo aquí. Veieu com ara ja no s'aixeca? Perquè has de fer una mica de força i ja està. No us havia dit el celo, estan aquí, val? Agafo una miqueta de celo, sí? I no trobo el principi. I enganxo el cordillet. Va? I ara, perquè no es vegi això tan lleig, doncs hi enganxo un paper a sobre, que és el mateix que aquí, sí? Una altra vegada, poso cola per tot arreu i ja ho tinc. Fàcil, no? I ara, per acabar ja el meu àlbum del tot, bueno, per acabar-lo, a veure, que no l'estic acabant, perquè si l'estés acabant, doncs escriuria, posaria fotos, dibuixaria, etc. Doncs ara només ens queda enganxar la tapa del darrere, val? Fàcil, no? Poso cola, una altra vegada, poso molta perquè així, molta però sense passar-me, perquè així s'aguanta més bé i apretem. Pim! I ara, quan s'hagi apretat ben fort, ja tenim un diari on jo puc escriure totes les coses que em van passar aquests dies i és més xulo i divertit, no? Puc dibuixar aquí dins, puc dibuixar, puc escriure, aquí fora també, i quan el tanco, també per l'altra banda, i quan el tanco, el tinc com un llibret. Bueno, nois, espero que estigueu molt bé i que us ho passeu bé encara que hagueu d'estar a casa. Molts ànims a tots i ens veiem molt d'hora. Adeu!